Pàgines web de tot el món es feien ressò a finals de maig de 2018 de la presència de Daniel Craig, l'actual James Bond, a Cardona per rodar un anunci de Heineken. Doncs bé, ara per fi s'ha fet públic el resultat. La cervesera ha aprofitat la proximitat del llançament de la propera pel·lícula de l'agent 007, amb llicència per matar, per llançar l'espot en el qual es reconeix perfectament la vila ducal. Amb un punt d'humor i ironia, i malgrat tot sabem que el martini és la beguda per excel·lència de Bond, en aquesta darrera campanya de Heineken, l'agent secret tria reemplaçar el seu còctel preferit. L'anunci promociona la cervesa sense alcohol Heineken 00, amb un missatge que no només presenta el producte, sinó que busca conscienciar sobre el consum d'alcohol. L'espot mostra l'agent secret trencant el seu propi estereotip al rebutjar un martini i triar la cervesa sense alcohol. Associada a James Bond des de fa més de 20 anys, la primera participació de Heineken va ser el 1997 a la pel·lícula El demà no mor mai, i de fet la marca promociona el darrer dels títols de la saga per a la rematada final de l'espot, No Time to Die. La campanya ha estat estrenada de manera global a més de 75 països.